Hola, bon dia. Funciona? Se'm sent? Hola. Ojo al tongo, Álvar. Res, hola, bon dia. Des de Trem, sóc el Jordi del diari Pallars Digital. Com veieu, tenim aquí ja una urna amb els diferents socis que s'han fet socis aquest mes. Som 18, per tant, molt contents des del diari de tots els que us heu fet socis, de la vostra confiança. I tots teniu aquí un paperet. Els 18 esteu aquí ficats i anem a sortejar, com sabeu, 2 entrades pel concert que Bruce Springsteen de Bosch farà al Camp Nou aquest dissabte que ve. D'acord? Es tracta d'una entrada doble, és a dir, 2 entrades, hi haurà un únic agraciat. D'acord? I com us he dit, ho farem molt senzill, a l'antiga, d'acord? Més endavant, quan siguem més socis, m'imagino que ho farem d'una altra manera, més en format digital. Se sent, no? Jo ho vaig fent, I res, aquesta és la idea. La idea és que la campanya de socis... cada mes tingui un sorteig, una promoció, un descompte pels socis. Evidentment, 36 euros a l'any han de tenir un retorn. A part de col·laborar amb el diari, doncs tots vosaltres tindreu cada mes una promoció, un sorteig... alguna cosa, no?, que anirem sortejant i ho farem en directe cada dia 10 de cada mes a través de Periscope. Res, anem a sortejar ja el premi. Repeteixo, 18 candidats, els tenim aquí dins. No hi ha boles calentes, totes estan iguals, la mateixa mida. Tots hi sou aquí, d'acord? No hi ha cap tipus de... que no desconfieu, vaja. I anem a agafar, d'acord? Som-hi. Ho faig jo mateix, sí. No hi ha problema, fieu-se'n. Som-hi. Sense mirar. Vinga, tenim un paperet. I les 2 entrades per Bruce Springsteen se'n van a Tordera. Són per Josep Monguet i Celui. Josep Monguet, es veu? De Tordera. Per tant, felicitats, Josep. Les 2 entrades són per tu. Ens posarem en contacte amb tu ben aviat, durant el dia. I bé, felicitats. A la resta de socis, doncs, reiterar el nostre agraïment. Tingueu paciència, cada mes farem sortejos. I els que no sou socis, els lectors que ens seguiu dia a dia i valoreu el diari i l'aprecieu, us animo des d'aquí a que us feu socis. Són 3 euros al mes, són 36 euros a l'any. Assequibles, assumibles per tothom, crec, i és una bona manera de col·laborar amb el diari, de fer el diari fort i al final de fer Pallars i fer territori que prou falta ens fa. Gràcies per la vostra atenció. Fins una altra. Ciao.